aquesta, lamentablement, sí que podem dir que és unes pèrdues que venen de la gestió diària de l'empresa i, per tant, sí que venen de la gestió que fins ara ha fet el Consell d'Administració que hi havia vigent fins al anterior mandat. Per tant, situació preocupant, situació que coneixem des de fa temps. Ho acabem d'escoltar, preocupant. Així qualifica l'Ajuntament de Tortosa la situació econòmica de l'Hospital de Jesús. El nou consistori assegura que els números estan en negatiu, fruit de la gestió de l'anterior Consell d'Administració encapçalat per Meritxell Roja. De seguida ampliem aquesta informació, però abans fem un repàs a més temes destacats d'avui, quan és dimecres 30 d'agost i quan els explicarem que Infosa preveu una collita de sal rècord amb 120.000 tones al Delta de l'Ebre. La sequera, en aquest cas, ha beneficiat a la producció. També assistirem al primer dia de la cinta 2023 amb una de les novetats, el tobogán gegant al barri de Sant Llàtzer, una prova de penyes que ha resultat tot un èxit. I als últims minuts de l'informatiu els parlarem de Carme Martínez, la dissenyadora de moda de l'Aldea que aposta per l'upcycling, el reciclatge de roba per crear peces úniques. Hola, què tal? Els ho avançàvem a titulars. L'Ajuntament de Tortosa respost a Roger sobre la cessió del balneari del Porcà. Asseguren que no suposa cap impediment per l'Hospital de Jesús, però alerten. La situació econòmica del centre és preocupant per la gestió precisament del govern anterior. L'Ajuntament de Tortosa ha respost a les crítiques de Junts per Tortosa sobre la cessió del balneari del Porcà, necessària perquè el consistori pugui actuar sobre aquest espai. La regidora de Salut, Sònia Rupérez, ha desmentit a la cap de l'oposició, Meritxell Roger, qui assegurava que l'operació deixava un forat a la GESAT, la societat que gestiona l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, propietària fins al moment d'aquests terrenys. Rupérez ha assegurat que el patrimoni net de la societat quedarà per sobre del límit del 50% del seu capital social, com apunta l'informe econòmic favorable a la cessió. Ja que el patrimoni net de la societat continua estant, una cop feta aquesta variació patrimonial, continua estant per sobre del 50% del capital social i, per tant, no hi ha cap problema per a la continuïtat de l'empresa. No obstant això, sí que és cert que la finca aquesta on està situada el balneari del Porcà té un valor net comptable de 221.000 euros, que és el que es va comentar ahir en premsa, que és un valor que fa una disminució patrimonial. Estem parlant en tot moment i poso molt d'èmfasi en dir que són variacions patrimonials que no afecten a l'activitat econòmica pròpiament dita del dia a dia de l'empresa, és a dir, l'assistència sanitària. Tot i això, l'informe va alertar que la previsió de tancament de l'exercici econòmic d'aquesta societat és d'1,8 milions d'euros en negatiu. Unes pèrdues que l'actual equip de govern afirma que són fruit de la gestió de l'anterior Consell d'Administració presidit per Roger. Aquesta, lamentablement, sí que podem dir que és unes pèrdues que venen de la gestió diària de l'empresa i, per tant, sí que venen de la gestió que fins ara ha fet el Consell d'Administració que hi havia vigent fins al anterior mandat. Per tant, situació preocupant, situació que coneixem des de fa temps i en la que estem treballant des del primer dia que vam ser coneixedors, juntament amb la gerència i amb altres administracions, per a poder revertir al màxim aquesta situació. Entenem que l'oposició destructiva que està fent la senyora Roger i el seu equip contra la ciutat de Tortosa està alarmant i està confonent a la gent i sobretot als treballadors de l'empresa. Una part de les pèrdues correspondria a l'increment salarial dels treballadors pel conveni Siscat i als pagaments pendents dels incentius DPO, que ascendeixen a 900.000 euros. Encara sobre Tortosa, el regidor d'Educació, Víctor Grau, ha assegurat que per reobrir la llar d'infants de Creu Roja caldrà realitzar dos concursos públics, un per a l'arrendament de l'immoble i l'altre per a la gestió del servei. Ha contestat així a les acusacions de la portaveu de Junts per Tortosa, que lamentava que el nou govern municipal hagi deixat perdre la llar d'infants. L'equip de govern de Tortosa ha assegurat que per reobrir la llar d'infants de Creu Roja caldria realitzar dos concursos públics, un per a l'arrendament de l'immoble i l'altre per a la gestió del servei. En cas contrari, el regidor d'Educació, Víctor Grau, adverteix que es cometria un delicte de prevaricació. Així ha respost a la portaveu de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, després que hagi acusat el govern municipal de deixar perdre la llar d'infants en no municipalitzar-la ni signar un acord de col·laboració pública o privada amb la Creu Roja. Sí, és que no existeix cap altra via que no sigui la que hem tipificat.
però no perquè ho digui el regidor d'Educació, sinó perquè així mateix ho especifiquen els informes tècnics dels propis tècnics de l'Ajuntament de Tortosa. És a dir, si volem prestar aquest servei, s'han de fer dos concursos públics. Un per a l'arrendament de l'immoble, i havent fet aquest concurs, s'hauria de fer un altre concurs per a la prestació del servei. El procés administratiu s'allargaria més enllà del curs lectiu. En aquest sentit, Grau es pregunta per què l'anterior govern i la pròpia entitat no van accelerar el procés. Per tant, la Creu Roja ha decidit tancar en aquest curs i nosaltres no podem assegurar tot aquest procés durant aquest mateix curs. El que ens hauríem de preguntar és per què, sabent d'aquestes condicions, tal com indica la cap de l'oposició i també el propi president de la Creu Roja, que era una situació coneguda per tothom, per què no s'han accelerat aquests processos si es volien fer en aquesta direcció, i evidentment reiterar dos idees que ja vam insistir, que és que lamentem profundament el tancament d'una empresa que es dedica a la prestació de serveis socioeducatius en aquesta etapa educativa. Grau ha lamentat de nou el tancament de la llar d'infants de Creu Roja i ha reiterat l'aposta del govern municipal per crear noves llars d'infants públiques. Les tres forces que conformen aquest govern municipal, ja en campanya i durant aquest mandat, hem expressat la voluntat d'oferir a la nostra ciutadania places de llars d'infants públiques, perquè entenem que és una etapa de vida que cal donar-hi cobertura socioeducativa i treballarem en aquesta direcció. Quant a les famílies afectades pel tancament de la llar d'infants, el regidor d'Educació ha explicat que s'està valorant cas per cas per oferir-los una solució. Més qüestions. Els agents rurals han desactivat el nivell 3 del Pla Alfa a les Terres de l'Ebre i la resta de Catalunya. Això significa que s'han aixecat les restriccions d'accés als espais naturals, una mesura que s'havia implementat, recordem, per disminuir el risc d'incendi. En el cas de les Terres de l'Ebre, no es podia accedir al Parc Natural dels Ports, a la Serra de Cardó-Boix i a les muntanyes de Tivissa i Vandellòs. Durant els 10 dies que ha durat aquesta restricció, però, els agents rurals han interposat 4 denúncies per accedir a l'interior dels ports sense permís. Tot i la millora de la situació, a les comarques de la Terra Alta, Ribera d'Ebre i Baix Ebre segueixen en alerta i s'ha activat el nivell 2 per al perill d'incendi. Suposa que estan regulades o suspeses la major part d'activitats amb risc de fer foc i també es controlen les tasques agrícoles. I els Mossos d'Esquadra han incorporat 26 nous agents a les Terres de l'Ebre dels 762 que s'han sumat a la plantilla al conjunt de Catalunya. En concret, es reforça Móra d'Ebre amb 11 agents, Gandesa amb 6 i Amposta amb 4. Tots formen part de la 30a promoció que s'han incorporat en període pràctiques després de l'any de formació. L'objectiu del Departament d'Interior és arribar a una plantilla de 22.000 policies al 2030. De fet, abans que acabi l'any es convocarà una nova promoció de 850 places més al conjunt de Catalunya que s'afegeixen a l'actual promoció que s'estan examinant ja ara mateix. El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha destacat que la incorporació de nous agents respon a la voluntat de crear una policia de proximitat. Moltes vegades en seguretat se sent parlar de forma molt agressiva, no? De donar-se, com si fos una cosa molt testosterònica, de cops, de donar-se cops de pit dient el país necessita més seguretat, no? I fer-ho tot molt, molt dramàtic. Doncs la seguretat no va d'això. La seguretat sobretot va d'acompanyar, de ser-hi, de que els agents de seguretat hi siguin presents, hi siguin a prop, estiguin on passen les coses, on viu la gent, on la ciutat existeix, on finalment doncs, viuen els veïns i veïnes. La sequera ha provocat greus problemes a l'agricultura. En el cas de les Terres de l'Ebre, amb afectacions als camps d'arròs o oliveres, per exemple. Però hi ha una collita que se n'ha beneficiat d'aquesta falta d'aigua i d'augment de temperatures. La de la sal al Delta de l'Ebre. Infosa, l'empresa que explota les salines de la Trinitat, preveu, de fet, una collita rècord. La collita de sal ha començat puntual aquesta setmana al Delta de l'Ebre amb l'expectativa d'obtenir 120.000 tones i batre el rècord històric de producció. Segons Manel Salvador, el gerent d'Infosa, l'empresa que explota les salines de la Trinitat, els vents secs durant l'hivern i la primavera, les pluges escasses i la calor s'han conjugat, en aquest cas, per donar lloc a un volum de sal extraordinari després de 3 magres campanyes.
La primera part ha estat el temps durant tot l'hivern i els primers mesos d'aquest any, que va fer molt de ponent. Va tornar a ser un any dels típics de les Terres de l'Ebre, que fa 15-20 anys tenies tot un hivern on tenies alternança entre ponent i tramuntana, i això mos va donar una qualitat de salmorres espectacular per a començar la campanya. I després, doncs, aquest estiu també hem tingut un estiu de calor i poca pluja, i això ens ha ajudat. Però a nosaltres agraïm molt el paper de durant tot l'hivern i la primavera, que va fer molt de mestral. L'empresa exporta dues terceres parts de la producció a França o als Estats Units, dos mercats on tenen capacitat de creixement. El fet de ser molt forts a França, on som el segon productor, el segon comercialitzador de sal marina, i als Estats Units, on som el tercer comercialitzador de sal marina als mercats americans, fa que tinguéssim una capacitat de creixement en aquests mercats que són molt grans, en especial americà, que ens dona l'avantatge comparatiu amb la nostra competència. Al mercat espanyol no hi podem competir perquè els nostres preus solen ser més cars que els dels altres companyies que fan sal a l'estat espanyol, però als mercats exteriors el vector de creixement és altíssim. I després, sense oblidar el tema de les piscines, que és el gran detonant de consum de sal. Ara bé, Salvador remarca com a prioritat la millora del vial d'accés del trabucador pendent d'autorització del govern espanyol. A curt termini tenim una necessitat urgent, que és que el nostre camí, que ens ha servit per entrar i sortir durant els 15 anys, està pràcticament, diguéssim, acabant dins de la mar. Vam demanar fa un any l'autorització per a retranquejar-la i moure uns 50 metres a dins. Hem pactat la solució tècnica amb el Parc Natural i amb la Direcció General de Costes de Tarragona. Bueno, estem esperant el permís. Estem esperant el permís, que està supeditat a un informe del Ministeri. Per fer una cosa tan simple com això, per fer una modificació de camí. I després hi ha el tema del moll per expedició marítima, pues és un tema que en aquest moment encara no el tenim tancat, però és que hi tenim molt poqueta esperança. L'empresa disposa d'una plantilla de 62 treballadors, 52 dels quals a l'explotació de la punta de la Banya. En aquesta campanya preveu incrementar la seva facturació de 15 milions d'euros dels últims exercicis. Tret de sortida aquest dimecres de les festes de la Cinta Tortosa. Una de les activitats més destacades avui ha sigut precisament el que tenim aquí al darrere, una de les proves de penya novedoses d'enguany, aquesta instal·lació d'un tobogan gegant, com podem veure, al barri de Sant Llatge. Les nostres companyes, Lara Mangrané i Caterina Avinyó, han estat in situ a la prova. Primer dia de festes de la Cinta. Més de 1.200 penyistes ja han pujat i s'han tirat pel gran tobogán Megalodon. És una de les novetats d'enguany en les proves del circuit de penyes, que també comptarà amb curses de llits, la gran desfilada o el concurs de paelles. Pues la prova consistia en plenar los gots i saltar per uns aros, i llavors després vas muntant, i te tens que tirar sense que l'aigua que tens al got se te caigui. I vas plenant un cubo, i la penya que més litros plena el cubo, pues guanya. Però, claro, és complicat perquè acabes una mica xopet. Aina ha estat una de les penyistes que s'ha atrevit a baixar pel tobogán. Com ella, més de 1.200 participants han format part de la prova, una de les novetats d'enguany del circuit de penyes. Abans de pujar-hi, però, hi ha molts nervis i també ganes. Encara no ens vam tirar, jo sincerament no me tiraré, perquè està molt guai animar, però tirar-se, locura. Està. És que tinc 30 tacos, ja saps. Però bé, xalant i sobretot fent pinya. De moment molt bé, nosaltres encara no l'hem fet, som dels últims, però de moment ningú s'ha fet mal i la veritat està sent molt xaladora. Llàstima pel vent, però molt bé. Home, una miqueta, perquè és allò que en 2 minuts i mig vols córrer, però de moment no, bé, anem a xalar. Pues de moment està anant bé, molta gent intentant fer trampes, aquí estem Gómez i jo per a intentar evitar-ho, però bueno, a esperar de tirar-nos perquè ens estem morint de calor ja. En acabar, les sensacions són bones. Una mica improvisat perquè no sabíem que anàvem a saltar. I pues mira, hem saltat, però crec que hem fet molt poc. No passa res, lo important és participar. I mos han dit allí dalt que ja s'acabava, i pues dic, pues me tiro com vull, i m'he tirat saltant així, m'he fotut una hòstia. Però bueno, molt divertit, molt divertit. Molt bé, han fet bastants punts, anem una mica a dalt del rànquing, així que contents, no? Una mica ajustats de temps, però bueno, no, han fet el que s'ha pogut, com a totes les proves.
encara que la majoria de penyistes esperen sumar punts amb altres proves, com la desfilada, les andròmines o les curses de llits. Pues mos solen agradar bastant la dels llits i l'andròmina del riu. Estan molt bé. Jo el 4 en ratlla. Posar-me allí davant de l'altre, partir-li una miqueta el que us va dir el Lego, perquè després jugo al dominó i sempre m'estan traient dobles i no domino. La escenificació. Mos l'estem currant. L'ollit també. Quedant totes les tardes. No se pot fer cap spoiler, perquè no volem que a ningú a última hora se mos còpia, però mos han quedat les coses molt, molt xules, molt xules. Mos estem currant molt i estem pegant moltes hores, així que esperem que el resultat se vegi. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ha valorat molt positivament la descentralització de la cinta als barris, com aquesta prova, que s'ha fet a Sant Llatge. També una de les qüestions que han volgut introduir és que tots els actes no se concentren només al centre i al nucli antic i que es puguen repartir no, pels diferents barris de la ciutat, perquè pensem que és una forma no, de que la cinta arribi no, a tot arreu. I avui, per exemple, aquí al barri de Sant Llàtzer tenim no, esta prova de penyes del Gran Tobogán. Les proves del circuit de penyes són tot un punt de reunió per als joves de Tortosa, una oportunitat per xalar durant els dies de festa. El que preval és el companyerisme. Este és l'esperit de la companyia. Fem colla, fem pinya. Fem pinya, que és el que se basa, no?, les festes. La veritat és que l'experiència ve, en general la penya tenim bones vibres entre nosaltres i ens portem bastant bé i molt bé. De moment bones festes estan sent. S'intentarà i almenys la il·lusió i les xaleres i les ressaques no se les trau ningú. I un apunt encara sobre la cinta. La zona blava serà gratuïta amb l'objectiu de facilitar l'aparcament durant els dies de festa. La gratuïtat del servei durarà les 24 hores del dia i ja es va iniciar el passat 26 d'agost, coincidint amb la proclamació de pubilles, pubilletes i el pregó, i durarà fins al 4 de setembre, l'últim dia de festa. La mesura ja va aplicar-se, recordem, a la festa del Renaixement. També recordem que la cinta arrenca este dimecres amb activitats com el Va per tu Vidal i diferents propostes culturals, com la inauguració de l'exposició de l'artista Josep Rollán i la presentació del llibre Lo Pas de l'Ebre, la memòria autobiogràfica de Josep Bertomeu Polet. I qui també està preparada per la Festa Major és Gandesa, que aquest dijous arrenca amb la seva programació. Tot a punt per celebrar la Festa Major de Gandesa, que arrenca aquest dijous 31 d'agost. L'alcalde del municipi, Carles Luz, ha destacat durant una entrevista a Canal 21 el gran volum d'activitats per als joves, per exemple amb la desfilada de carrosses o un escape room. Pues són activitats per a la canalla i adolescents perquè puguem pues, fer això, no? L'escape room ubicat a una zona en concret del municipi de Gandesa, on hi haurà uns inxables que hi han d'entrar dins per a poder arribar al final d'aquest joc de proves que hi haurà. La pregonera d'aquestes festes serà la investigadora i física Neus Sabater, un referent al món científic amb arrels al municipi de Gandesa. I és un goig, un plaer, que la Neus Sabater, pues, aquesta persona que és investigadora, que és una persona que va estudiar ciències físiques i avui és un referent dins del món de la investigació a nivell de Catalunya, doncs és tot un plaer de que pugui fer aquest tret de sortida, que és el pregó de les festes majors. Les festes se celebraran del 31 d'agost al 4 de setembre i comptaran amb actes típics com la missa en honor a la Mare de Déu de la Fontcalda o les actuacions de les orquestres a la nit. I sobre les festes de Gandesa, l'associació de joves Nom Cal Sigos ha publicat a través de les xarxes socials un comunicat en contra dels preus i els horaris de la Festa Major. En concret, rebutgen l'entrada de 18 euros a les nits de ball. Segons apunten, un preu que no els ha sorprès, ja que en els últims anys ha anat en increment. També els joves lamenten que la festa acabi a les 5 de la matinada, quan a la resta de pobles de la comarca asseguren les festes s'allarguen fins que surt el sol. En el mateix comunicat lamenten que aquesta situació fa que cada cop els joves gaudeixin menys de les nits de Festa Major. Abans de passar a la previsió meteorològica, avui els volem parlar de la nova experiència sensorial que ofereix Montnatura Delta de l'Ebre. Una activitat que vol donar a conèixer als visitants les tradicions i costums del Delta, activant els 5 sentits. Degustar, tocar, sentir, olorar i escoltar.
Una experiència que apel·la als cinc sentits per descobrir el Delta de l'Ebre. Es tracta de l'activitat que ha ofert aquest estiu Mont Natura Delta de l'Ebre per donar a conèixer les tradicions i costums del Delta. Sota el nom d'un Delta de sensacions, els visitants poden descobrir l'essència d'aquest espai natural. L'activitat s'hi diu un delta de sensacions perquè precisament el que volem és transmetre una mica aquelles sensacions que tens quan visites el delta, t'impregnes del seu paisatge, de la seva gastronomia, de la seva gent, i en base una mica a l'experiència de la gent del territori, en aquest cas seríem els propis educadors del centre, no? Que som d'aquí, que vivim aquí, que vivim el delta i el gaudim, no? Dia a dia, doncs una mica era transmetre aquestes sensacions als visitants. Una experiència única que ha tingut molt bona acollida i que està adreçada a tot tipus de públic. És per a grups, pot ser, no, o sigui, normalment el públic que tenim són gent que ve en parelles, grups d'amics, fem grups reduïts, grups que no arriben a 20 persones per poder gaudir de tots els espais, i llavors aquesta visita el que fem és acabar-la, el que és el mirador 360 graus que tenim aquí a Mont Natura, gaudint de la posta de sol. La Núria i el Miguel són dos veïns d'Alcanar que han volgut gaudir de l'experiència a partir de la recomanació d'una veïna de Barcelona. En aquest sentit, remarquen que sovint es desconeix allò que es té més a prop. Pues me la va recomanar, curiosament, una companya de Barcelona. I xoca perquè sent del terreno, xoca que te recomana una activitat d'una persona de fora, però mira, a vegades ho tenim al costat de casa i no li prestem atenció i per això hem vingut. I ens apareix que tenia una experiència molt bonica d'experimentar, i més en la xicoteta que anem, en una xicoteta menudeta d'uns dos anyets, que ens van dir que també per a nens petits podia ser molt xulo i molt interessant. Les visites es realitzen tots els divendres i dissabtes al voltant de les 7 de la tarda i fins al 9 de setembre. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Espai ara per al temps facilitat pel nostre company Antonio Jiménez, que ens diu sobretot avui, atents i atentes als amants de la fotografia astronòmica, perquè esta nit podrem veure arriba la superlluna blava. I què té d'especial aquesta superlluna? Doncs com podem veure, no és blava, evidentment, i sobretot que és la segona lluna plena d'agost. La primera va ser a inicis de mes, a principi va ser el dia 1, per ser precisos, l'anomenada superlluna de l'Esturió. La diferència és que la d'aquesta nit coincideix, a més, amb el perigeu. O dit d'una altra manera, la forma amb el punt més pròxim de la lluna respecte a la Terra. Això fa que la lluna d'esta nit sigui la més gran i brillant de tot el 2023, com podem veure en aquestes imatges. Per tant, sobretot atents, perquè aquesta situació no es tornarà a repetir fins al gener del 2037, la qual cosa ens parla de l'excepcionalitat d'aquesta superlluna que podrem veure, recordem, esta nit. I d'això, passem a la previsió del temps per als pròxims dies. Este matí encara bufa vent, ratxes de vent molt fortes, com podem veure en aquesta imatge de Joel Durà, on podem veure aquesta sella del port. Unes ratxes de vent que el que ens han portat ha sigut aquestes temperatures baixes a primera hora del dia, com estem acostumbrats en les últimes jornades, 14 graus, per exemple, a Móra d'Ebre i Gandesa, o 17 a la capital del Montsià, a Amposta. Pel que fa a màximes, han ascendit una mica respecte a les jornades anteriors i s'han superat els 30 graus a municipis com Móra d'Ebre o també a Tortosa. Això pel que fa a avui dimecres. Demà dijous serà, com dèiem, i els hem apuntat també en edicions anteriors, una jornada d'impàs. No podrem veure núvols al cel, per tant, aquest sol que es presenciarà farà també que es pugi les temperatures, 33 graus per exemple o 32 graus en alguns punts de les Terres de l'Ebre, però com dèiem serà un moment d'impàs perquè divendres començarà a arribar aquesta dana del nord d'Europa i ho farà ja amb la presència, conforme vagin arribant les hores, de més nuvolositat al cel de les Terres de l'Ebre, i també descendiran les màximes. Veurem que ja no arribarem als 30 graus als termòmetres en cap punt de les Terres de l'Ebre, tot i això
les mínimes sí que seran més elevades que en dies anteriors. Aquesta dana, com dèiem, que pegarà fort si serà este cap de setmana, dissabte, diumenge, i també arribarà fins a dilluns i també atents a alguna possibilitat de tempestes elèctriques. Una dana que farà, per una banda, serà baixar les temperatures, 28 de màxima dissabte, 25 de màxima diumenge i dilluns, i el que també farà serà caure en força. Una pluja necessària per la sequera, però també inoportuna per a aquells municipis que celebren la festa major, com és el cas, per exemple, de Tortosa, Gandesa o Ulldecona. La situació es pot arribar a estabilitzar, però ja serà dimarts, per tant, els hi avançarem en properes edicions. Dit això, i amb aquesta previsió meteorològica, acabem, i avui ho fem amb un nom propi, el de Carmen Martínez. Ella és dissenyadora de l'Aldea, que crea peces úniques a través de roba reciclada, una tendència cada cop més valorada al mercat. Tornem demà. Gràcies pel seu temps. Portar una peça de roba exclusiva i en segell ebrenc és possible gràcies a les mans de Carme Martínez, dissenyadora de moda de l'Aldea. Amb el projecte Bicarme, l'aldeana crea peces de roba a través de la tècnica upcycling, o el que és el mateix, transformar roba de segona mà i resta de teles en noves peces amb un doble propòsit, reduir l'impacte ambiental de la indústria tèxtil i cercar l'originalitat. Un procés costós, però, segons la dissenyadora, màgic. Igual me trobo 80 centímetres d'un teixit, un metro, dos metros... Jo tinc uns patrons ja fets en anterioritat i llavors a l'hora de dissenyar no és que dissenyéssim i vinga, va, això va en esta tela, això va en l'altra, no. Dissenyem i diem, vale, este patró quan ocupa, no?, de consum de roba, X. Tenim suficientment roba per a produir este producte? Probablement no. Llavors és quan entra los patchworks, els emblateixits, fer de repent un teixit absolutament nou. Aquí ve la part més creativa, costosa i exclusiva del procés. Peces úniques, però també inclusives, amb talles adaptades per a tots els cossos. Les peces acaben sent disseny únic i inclusives a nivells socials. Per què? Perquè gràcies al patronatge fem que aquella peça es pugui adaptar a com a mínim 4 talles. Home, dona, gomes en cinturilla, pots fer més, pots fer menys... El treball de la jove aldeana ha estat premiat en diverses ocasions i ara vol plasmar aquest reconeixement i esforç amb una col·lecció inspirada en flamencs del Delta. Per fer-ho, ha impulsat una campanya de mecenatge que li permetrà fer realitat el seu projecte, una alternativa a la moda ràpida coneguda com a fast fashion i una aposta per a la creativitat a través del disseny ecològic.